Sentiu bé? Ara sí. Doncs us deia que per mi és un honor, però també és una responsabilitat molt gran. Jo, de fet, vaig dir que no al principi. Quan em va trucar l'Antònia, em va dir, Esteve, voldries fer el pregó? I li vaig dir, home, saps què passa? Dic, és que jo sóc molt fredolic. I em va dir, no, tranquil, no serà l'aire lliure, serà al Saló de Plens. Però, bueno, vale. Però vaig dir, però és que saps què passa, Antònia? Que és que a mi disfressar-me no m'agrada. Disfressar-me, jo ja a la vida ja faig moltes coses, només em falta que avui hagi de disfressar-me davant del meu poble. Diu, no, no, tu pots anar com vestit com vulguis, oi? I dic, sí, però saps què passa, Antònia? Que a mi és que el soroll d'aquest de les carrosses i tot això se'm posa al cap i no pot. L'Antònia em va dir, vols dir que no et confons amb Carnestoltes? Que sí. Havia confós perquè, com que el meu germà havia estat vinculat l'any passat al Carnestoltes i al Carnaval, no sé per què vaig pensar en alguna cosa així, com que ens passen coses tan semblants, el meu germà i a mi, quan a ell li fa mal un queixal, al cap de 15 dies em fa mal a mi el mateix. Vaig pensar, llavors vaig dir, sí, vaig dir ràpid que sí. I li vaig dir que estava molt content. Però quan vaig penjar, vaig pensar, però, mare de Déu, però si jo dic, jo crec que no he escoltat mai cap pregó. N'he sentit molts, però no els he escoltat, perquè fent de músic, anant per aquests mons, tu estàs allà a l'escenari fent proves de so i diuen, músics, pareu, què passa? No, no, pareu, pareu, no, pareu, pareu, què passa? El pregó, que s'ha de fer el pregó. Hem de parar, pugen, fan el pregó, ens n'anem darrere l'escenari a parlar, darrere la cortina. Músics, què passa? Pareu, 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 què fem ara? No, no parleu, no parlem perquè fan el pregó. Torna-hi. O sigui, aquesta experiència m'ha passat moltes vegades a la meva vida, de no poder de sentir un pregó però no fer-li ni cas. Els músics també us he de dir que anem una mica a un altre sistema de vida. Però pensant, sí que hi ha un pregó que vaig participar. Vaig participar en el pregó de l'amic Jordi Mestre i Escofet de Can Boter, el xic de Can Boter. En Jordi em va dir, Esteve, m'agradaria, crec recordar que és l'any que va néixer la Gaia, crec recordar que és el 2014, aquest pregó. Em va dir, Esteve, hauries de participar en el meu pregó i que toquessis. Jo li deia, què vols que toqui? I ell em deia, ai, bandido, jo sí que sabria què tocar-te amb tu. Això eren les frases d'en Jordi Boter. I jo li deia, bueno, va, Jordi, però parlem una mica, perquè si no, diu, tu tranquil, diu, vine a casa amb la Cristina, que la Paqui ens farà unes escarxofes al forn i parlarem d'això. I no fèiem res de tot això, perquè la Paqui i la meva dona són de la mateixa zona, són originàries de Múrcia. I aleshores, potser no ho sabeu, però en Jordi era igual de conegut a Ribes que a Mula. A Mula coneixia tothom. I aleshores no parava de fer atxo, atxo pijo, tota aquella cosa, aquell vocabulari que llavors ell començava a dir, i ens van passar el sopar. Els sopars que vam fer per preparar el pregó van ser bàsicament parlant de coses de Múrcia, dels paparajotes, de paraules rares que ens feien gràcia, perquè a Múrcia hi ha un dialecte, que és el panotxo, que està fortament influït pel català. I això en Jordi li feia molta gràcia i ens passava moltes estones fent bromes d'aquests temes. Clar, Jordi deia, bueno, va, finalment, què faig? Doncs tu vine i porta el trombó, vale, i amaga't. Com vols que m'amagui? Això el pregó va ser a Can Puig. Diu, tu amaga't, i jo quan et faré un senyal tu surts i toques. O sigui que aquell pregó tampoc el vaig disfrutar, perquè vaig estar pendent tota l'estona a veure què passava de quan en Jordi em feia un senyal i jo havia de sortir. Per tant, en aquest sentit, l'experiència tampoc la tenia. Després, quan ja vaig anar agafant consciència d'això, vaig dir, bueno, per on enfoco el pregó? I aquí un amic, l'Esteve Roig, em deia, Esteve, has de fer un vídeo, farem un vídeo amb una música teva, unes imatges de la festa major. Pensava, bueno, a veure, deixeu-me pensar, deixeu-me pensar un moment. Tu digue'm què vols fer, perquè no ho tinc clar. Mon germà em deia, per què no fas una orquestra? Montes una orquestra i parles, és el teu. I li vaig dir, home, una orquestra no la puc muntar perquè al Saló de Plens no hi haurà lloc per posar una orquestra. Tot i que jo he de dir que en aquest Saló de Plens hi he tocat. I he tocat perquè Ribes és un municipi solidari amb els seus artistes, sempre ens ha estimat. I com haver-hi el confinament, ràpidament les entitats de Ribes i l'Ajuntament, ràpidament quan es va obrir, que va ser just abans de la Festa Major de Sant Pere, ens van proposar de tocar. Jo aquí vaig tocar perquè vam presentar la separada de José de Udaeta, que la vaig fer jo, i aleshores, durant la presentació vam dir després tocarem alguna cosa. Vam posar uns músics aquí, però els músics en aquesta tendència de no fer cas i de no escoltar, em van dir, Esteve, nosaltres no cal que escoltem això, no?
però serà un ball de nit. Ball de nit, en l'argot dels músics, és una cosa molt llarga que dura molt. Un ball de nit, i parlaran les autoritats. Sí. Nosaltres ens n'anem, i tu, quan vulguis, dic, no, jo quan vulgui ja us faré un senyal clar perquè sortiu, però jo tenia el trauma del pregó d'en Boter. Jo ja us faré un senyal i sortiu. I vaig fer això. Vaig mirar. Gràcies. Vaig mirar i no va entrar ningú. Per tant, vaig tocar, no va entrar ningú, per tant vaig dir, bueno, torno a tocar. I no va entrar ningú. Doncs vaig dir, bueno, potser estic sent massa musical, potser hauria de tocar algun toc que quedi clar que els estic cridant, i vaig tocar això. I van entrar. Això que he tocat ara és una crida. I aleshores vaig pensar, una crida és el que en realitat precedeix un pregó. Un pregó en realitat és una persona, és un discurs tan antic com la humanitat. Un pregó és una persona que parla, perquè té alguna cosa a dir o a anunciar. I es precedeix d'un toc d'un instrument, perquè per captar l'atenció. Per això els músics no entraven, perquè tocava alguna cosa massa musical. Havia de tocar una espècie de crida, i van entrar. Per tant, amb aquest toc, diguéssim, inauguro el meu pregó, que és un pregó que no hi ha pantalles, ni hi ha llums, ni hi ha res. Jo us explicaré unes coses i si veig que us adormiu o que no em feu cas, faré un toc de trombó. Jo us voldria explicar, que ho ha dit l'Antònia abans, us voldria explicar, que, i l'he dit a l'alcaldessa abans d'entrar aquí, no? La festa major, no ens n'adonem, però pot condicionar enormement la vida de les persones. Ens sembla que és una festa que passa dos cops a l'any i anar marxant, no? Però no, pot condicionar molt la vida de les persones, el devenir de les persones. En el meu cas, jo sóc músic per la festa major. Per la festa major del meu poble i la festa major especialment de Sant Pau. La vida, desgraciadament, va de privilegis. I jo, això és la gran desgràcia del món, els privilegis. Jo fa temps vaig llegir un llibre que és d'un autor precomunista que diu la propietat és un robatori, no? La propietat és un robo. Qui té una cosa vol dir que un altre no la té. La vida va de privilegis. I jo quan vam arribar a Ribes, vam vindre a viure a Ribes, la meva família, jo volia formar part del Ball de Bastons. Però jo no tenia el privilegi de poder-hi entrar perquè no era de cap família o de cap casta, no ho sé el que era. Jo en aquells moments no ho sabia ni ho entenia, però en tot cas jo no vaig poder participar de la festa que jo volia. La festa és popular, i això hem de tenir en compte, però no és universal. Ho hem de tenir en compte per rectificar-la quan calgui. Però no vaig poder fer Ball de Bastons. Poder va ser una sort, perquè ser trompetista i Ball de Bastons és perillós. Però tenia un altre privilegi, perquè la vida va de privilegis. Un el té en un lloc i l'altre el té en un altre. Jo tenia el privilegi que el meu pare era periodista, d'amic i del món de la cultura, del món de l'art, i tenia molts amics músics. I aleshores, quan venia la festa major, venien grans orquestres a Ribes. I el meu pare, com que els coneixia, i no hi havia Google Maps, ni internet, ni senyal, quedàvem en un lloc. Els músics arribaven a la plaça de l'església. Recordeu que hi havia com una petita, hi havia una proto-rotonda, allò, es podia fer el tomb a la plaça de l'església. Aleshores, venien aquests senyors, quedaven allà, mon germà i jo anàvem cap allà, i ja vèiem que havia arribat un músic, perquè arribava un cotxe esportiu, un Opel Manta, tracció trasera, amb un aleron, i baixava a un senyor, tot sèrio, i bé, ha arribat algú especial. Havia arribat Jack Carmelo, el cantant de l'Orquestra Meravella. Jo pensava, això ja va en sèrio. Aquí
ha començat una altra cosa, perquè al carrer de casa, perquè veieu la comparativa, al carrer de casa hi havia a casa un Seat 127. Molt bé. En Manuel Rius, que hi havia al costat, tenia un R7. El Renault 7 era un cotxe amb tan poc glamour que el feien a Valladolid. Imagineu-vos. Més enllà hi havia el Jesús Morillo. Jesús Morillo tenia un... tenia molts fills i tenia un 124 familiar, que era molt pràctic però molt lleig. Era un altre cotxe pràctic i lleig que hi havia a Ribes, i jo ho sabia, perquè era el de l'amic del nostre pare, que era d'en Josep Miret, que tenia molts fills també. Nosaltres vam vindre a viure a Ribes perquè el Josep Miret i el meu pare treballaven junts a la seda de Barcelona. I quan mon germà i jo érem petits, que ja érem unes bestioletes preribetanes, vivíem a Vilanova. I Josep Miret li va dir, aquests nens haurien de vindre a viure a Ribes, perquè allà podrien córrer, jugar caniques, si tenen una mica de sort i es falten al carrer, jugar a la baldufa, perseguir-se. I així van fer, li van vindre a viure a Ribes per en Josep Miret, que tenia un 132 familiar, molt pràctic i molt lleig. El director de l'orquestra, quan arribava, tenia un Peugeot 505. L'eslògan del Peugeot 505 era el Mercedes francès. I per mi era excepcional perquè hi havia dues paraules exòtiques. Mercedes, perquè el meu pare em va dir que era Mercè en castellà, i pensava, però com pot ser que el cotxe tingui nom de persona? I després francès, jo pensava que era un idioma, i resulta que era també un adjectiu. Hi havia un altre cotxe que era el Peugeot 504, que era un cotxe muy serio, aquest era l'eslògan. I és que realment els músics eren personatges seriosos, quan baixaven dels seus cotxes, eren gent sèria, elegant, presumida, però a la que veien el meu pare es posaven a fer-se abraçades i a riure. Però és que aleshores arribava el regidor de Cultura. Sabeu qui era el regidor de Cultura en aquell moment? En Jordi Mestre i Escofet, en Boter. I llavors allò, els riures, ja se m'ha trencat dels nervis el boli, els riures encara es multiplicaven. Llavors mon pare li deia, Jordi, els músics, lo màxim, eh? Deia, sí, molero, tranquil, anirem els portaré a dinar a La Clau. Tio, La Clau. Era una cosa, us recordeu, el restaurant La Clau, que estava com als afores de Ribes, una cosa que jo no hi havia anat mai a la meva vida, només hi anava la gent important, com els músics, i que era com el precedent d'una altra cosa exòtica, de nom exòtica, que era Los Viñedos. No? Que després jo vaig descobrir que Viñedos era vinya en català. I per què no li posen la vinya? Però els Viñedos... I això obria un món de fascinació perquè els músics anaven a un restaurant que es deia La Clau. La Clau ja era un nom raro per un restaurant. No podia ser Can Lloses o el Tovalló Verd, no? Era La Clau. O sigui que La Clau per obrir el Peugeot 505, que és el Mercedes francès, per anar a Los Viñedos. Era tot un món molt màgic i de molta impressió en un nen, perquè no ens ho sembla, ens sembla que els nens passen de tot i els nens estan pendents de tot. Estan fixant-se en totes les coses, encara que no ens ho sembli. Per mi la fascinació màxima venia quan hi havia les orquestres, arribaven aquests músics a darrere el GER, que és on hi havia l'embalat. A darrere de l'embalat, aquells músics portaven unes caixes, obrien, traien uns instruments i traien unes coses que li deien el sac. Deien, lo més important, nen, és penjar el sac. Penjar el sac volia dir buscar un ganxo per penjar el portatrajes. I del portatrajes treien unes americanes blanques, amb lentejuelas blanques. Perquè la combinació d'aquests instruments, més les americanes blanques, més les lentejuelas blanques a l'escenari, amb les llums i una mica de fum, feia que allò fos la màgia total. No era una gran cosa, vista en el temps, però tenia molta poètica. I quan sortien aquests músics, tothom callava, perquè tocaven coses com aquesta. I ara venia el moment màxim, que és que els trompetistes apretaven els pistons a la meitat. No? Per mi era la cosa com del màxim virtuosisme, i feien això. Això era el moment més esperat.
En un d'aquests solos, jo que mirava així, va vindre un músic, va anar a parlar amb el meu pare, un músic de l'orquestra dels Montgrins, que es deia Toni Giné, i li va dir: Molero, aquest noi teu serà músic. Jo vaig pensar: és impossible, perquè tenim un 127, si no pot ser. Però la fascinació ja estava, la fascinació ja estava instal·lada. I jo en aquella època, clar, la fascinació ja està posada, la motivació és molt important. I donar-nos ànims els uns als altres també és molt important. La motivació ja estava instal·lada i jo volia estudiar música. I molt a prop d'aquí, aquí mateix, hi havia un fenomen, una iniciativa, que era l'Escola d'Art de Ribes. Que era una cosa molt bona perquè els nens fèiem diferents coses, no? Fèiem ceràmica, pintura, macramé, música. El meu germà ho feia bé bastant tot. Ell anava fent bastant bé. Fins i tot algunes escultures de ceràmica me les acabava ell perquè jo no tenia... Pensava, jo no puc arribar amb això a classe. Però la música, hi havia un instrument que per mi no considerava música amb un germà jo, que era l'acordió. L'acordió per nosaltres no era música, perquè allò de tocar allà darrere, no tenia el glamour d'estar en una orquestra. I aleshores el mestre era en Frank Rosset. El Frank Rosset, tots els nens fèiem solfeig a partir dels 8 anys, que era quan els nens començàvem a aprendre a llegir. Aleshores començàvem a solfejar perquè sota de la nota hi havia el nom. Clar, si no sabies llegir, no sabies el nom de la nota. I tots els nens de Ribes fèiem, solfejàvem malament, perquè el mestre Rosset es posava davant nostre, solfejàvem alhora, i clar, el compàs 4-4 es fa 1, 2, 3 i 4. Però si tu tens el mestre davant, el veus com un mirall, no? I fas 1, 2, 3 i 4. O sigui, fèiem tots els nens de Ribes, fèiem el compàs al revés. Això no ho vaig descobrir fins molts anys després, quan la meva primera professora, una mica seriosa, també ribetana, l'Elisabet Mitjans, ens va explicar que això era cap aquí i que les notes es podien afinar. Per nosaltres cantàvem do, re, mi, fa, sol, la, si, do. O sigui, concretament fèiem do, re, mi, fa, si, tot malament, perquè les notes s'afinaven, no? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. No afinàvem, no? I anàvem fent. Perquè... Però ja entràvem en la música. I entràvem en la música i, a més, allò estava associat a una banda que es deia la Banda Band, i que sortíem a tocar. Sortíem a tocar pel Cercaviles. A mi el Cercaviles és una cosa que mai m'ha agradat. Crec que és pel trauma de no haver pogut participar de bastoner. Però quan arribàvem en una plaça o en un encreuament important, tocàvem alguna cosa que jo ja considerava una peça de concert, o considerava una peça seriosa, bàsicament perquè la gent parava, ens escoltava i fins i tot ens aplaudia. Això era un petit balset que tocàvem, però jo ja tenia consciència de que la gent ens estava escoltant i ens estava aplaudint i estàvem fent una cosa diferent, perquè no us penseu que lo del músic és sempre una feina grata, eh? A vegades els músics en Cercaviles ens insulten, eh? Vinga, a tocar! Fins i tot pel confinament, quan fèiem aquella cosa que ara, vist en perspectiva, penso, mare Déu, el que havíem d'arribar a fer, que era sortir a aplaudir, hi havia un veí, un nen, que un dia em va increpar i em va dir: toca! I jo, joder... Una mica de respecte, no? Jo vaig veure que hi havia uns moments en què la música tenia una altra consideració, és a dir, hi havia diferents tipus de música. Però aquesta banda no sortia per la festa major, perquè els nens que la conformaven feien balls. Hi havia, per exemple, en Salvador Mestre, fill d'en Josep del Racó, hi havia en Jordi Garriga, que tocava la flauta, en Salvador tocava la trompeta, hi havia en Jordi Torrents, que tocava el clarinet, hi havia gent més gran, hi havia... l'Elisa Pasqual, que tocava el bombardí, o que tenia un bombardí. Hi havia la Maria Mercè Giral, que tocava el saxo soprano, que tots ens pensàvem que era un clarinet, però pintat de brillant, però no, era un saxo soprano.
hi havia en Josep Mata, hi havia la Rosana Espacs. Però aquesta banda no sortia per la festa major, perquè tots aquests feien alguna cosa. I, en aquest cas, aquestes coses, les coses sempre tenen una proporció. Quan un té una cosa, l'altre no la té, però deixa un espai perquè en tingui una altra. Per tant, jo podia formar part de que si això era la banda de l'Empastre, jo tocava amb una banda que encara més la banda de l'Empastre, que era una selecció de vells. De vells capitanejats, músics vells capitanejats pels Sadurní Mestres de Campaf, i amb una selecció de professors de l'Escola d'Art, més d'algun altre músic de la comarca, tot gent gran, i algun nen com jo. I allà em vaig adonar d'algunes lliçons musicals que ara us explicaré. També em vaig adonar que el meu veí, en Manel Rius, portava unes partitures i deia, tocarem això. Tu, nen, toca de segon trompeta i si no et surt alguna cosa, no toquis. Això ja era una lliçó. Abans de tocar malament, no tocaves. Vaig agafar consciència que el paper s'havia de tocar el que hi havia escrit, perquè amb l'orquestra, amb la banda davant, ens feia els papers a mida, el mestre Roset. En aquella banda em vaig adonar també d'una cosa, que és que aquella gent, que eren senyors grans, reien també, com els músics. No paraven de riure. Els músics, els artistes, hi ha aquesta cosa que a mi em fascina, que és aquesta eterna joventut, aquesta eterna risa, de dir-ho d'alguna manera. Vaig entrevistar una senyora, que havia gran concertista castanyoles, que havia coincidit amb José de Udaeta, i em diu, l'Udaeta, jo tenia 15 anys i anava a classes, i l'Udaeta en tenia 50 i anava a classe amb mi, i es portava malament a classe. Com pot ser? Perquè era artista, perquè passava de tot. Aquesta cosa la tenien els músics d'aquesta banda. Que a més és que, clar, feia riure, perquè el que tocava el timbal era en Josep Torrents, que era una matança pastra que li queien els pantalons ja de normal. Però quan es lligava la caixa, encara li queien més. Llavors allò era bastant fart de riure. I allà vaig aprendre dues coses. Una, que no es podia preludiar. Preludiar vol dir que, encara quan et donaven la partitura, tu no podies estudiar-te-la. Havies de llegir directament, no podies començar a tocar per practicar. Això era preludiar. Nen, no preludiïs. I l'altre és que en qualsevol moment les autoritats es podien girar i dir pareu. I aleshores en Lluiset amb el bombo feia pum-pum, amb el bombo i paraves. Són dues coses que no s'expliquen als conservatoris, però que són de música, que és que no es pot preludiar, i l'altre és que quan sents pum-pum has de parar. Tocaven peces d'en Manel com aquesta, una que porta per títol El Montgròs. Pum, llavors parava. En aquesta època jo vaig, ja veieu que tot va de privilegis. És un tema que em preocupa molt, el dels privilegis, perquè penso que si el món va tan malament és pels privilegis, perquè n'hi ha que ens pensem que podem tindre més privilegis que un altre, no? Perquè hem nascut en un lloc o per una posició social, i això és el principi de la desigualtat. Jo vaig perdre un privilegi, que és que es va morir el meu pare, i aleshores això va trencar-ho tot, diguéssim, no? Va trencar tota aquesta pel·lícula tan feliç que us estava explicant. Però el meu pare encara està per aquí i sempre hi ha estat. I va estar seguint amb nosaltres, crec jo, a través dels músics. Perquè quan venia la principal de la Bisbal, venia en Joan Ramon Prats, trompetista, i em deia, nen, tu coneixes el concert de Haydn de Maurice André? Jo només havia entès nen de la frase. I deia, quan anem a tocar també a la Festa Major de Sitges, tu vine, que et portaré un caset. I me'l portava. Em gravava el caset. O sigui, aquest senyor se'n recordava i em portava un caset. Aquest senyor va entrar a la principal de la Bisbal després que el meu pare morís. Venia de l'orquestra del Gianni Marti. Per cert, Gianni Marti tenia un cotxe que era un Renault 25, que quan obria la porta deia, hola, Gianni.
Molt bé. I el Janio llavors no tancava del tot bé la porta, arrencava i el cotxe deia: perdona, Janio, no has cerrado bien la puerta. Una fascinació molt gran, això un 127 no ho feia. Doncs en Ramon Prats coneixia el meu pare perquè havia tocat abans els Mongrins i se'n recordava de mi cada vegada i em portava aquell caset. Els músics de l'Orquestra Meravella, per la seva banda, venien i em deien: nen, encara tens aquell embut? Quin embut volen dir? I volien dir la trompeta que tocava, no? Ells em van fer la broma de l'embut fins que un dia que ho tocaven al casino de Solers, perquè el nom oficial és el Casino Barcelona, però per nosaltres és el Casino de Solers, no? És Solers. Van passar per casa i em van portar una trompeta. O sigui, la primera trompeta seriosa que vaig tenir me la van portar els músics de l'Orquestra Meravella. Però no només això, sinó que quan l'orquestra venia a tocar a Ribes o a la comarca, jo a la comarca també hi anava, perquè a Ribes vivia un músic, ja va morir, que era Josep Anton Tomàs, que havia sigut mestre meu. Mireu com m'ajudava. Aquest senyor no havia conegut el meu pare, però hi havia una confederació de les ànimes que feia que ens estimés, que em deia, jo em feia classes i no em cobrava. Però hi havia una condició: si jugava al Barça, no hi havia classe. I un dia, el Barça era a les 8 de la tarda, jo vaig dir: Tomi, ens veurem dimecres a les 5, no?, que fem la classe. Diu: no. Diu: perquè hi ha el Barça. Diu: bueno, però el Barça és a les 8 i la classe a les 5. Diu: sí, però juga al Barça, oi? No hi ha classe. Aquest era el pacte de cavallers. Amb en Tomi, doncs, anàvem a algun concert i a Ribes, i aleshores el jefe de l'Orquestra Meravella, Manel Comadevall, que tenia un Audi 100, gran cotxe, em deia: Esteve, tu porta la trompeta, i si jo veig que en el ball no hi ha... Hi ha un moment que ho veig clar, et faré pujar. I aleshores em feia pujar a tocar amb l'orquestra. Aleshores, allò semblava que la gent no s'entrava, però que la gent de cop veia un passarell que estava dalt de l'orquestra. Llavors hi havia el que era el meu entrenador de bàsquet, que era en Miquel Giral, de Cantabola, que s'anava cap a la taula de so i després em deia: Esteve, has tocat, eh? Has tocat, perquè jo he mirat el teu micro i l'agulla es movia. I clar, he tocat. I és més, no només havia tocat, sinó que els músics es pensaven que jo era un virtuós perquè ho tocava tot a la primera. Però hi havia un truc, perquè l'espectacle sempre hi ha truc. I el truc estava en que jo em sabia els discos de memòria de l'Orquestra Meravella. Aleshores jo a casa me'ls posava i tocava el que volia a sobre. Però clar, allà tenia una gran posició perquè veia la partitura amb les notes. Per tant, només havia de tocar les notes i ja podia tocar. En aquell moment, aquesta música, feien coses fascinants els músics, com era fer això. Jo semblava el màxim de la classe, fer aquest moviment. Fer això a mi em semblava d'una gran classe, i moure's també quan tocaven sense perdre el micro de vista, és a dir, basculant. I tocaven coses com aquesta. Gràcies. Jo, gràcies a aquells músics, a aquestes orquestres que dos cops l'any venien a Ribes, jo tenia la possibilitat d'aprendre a fer aquesta música, que era la música que després per mi ha marcat la meva vida musical, que em va fins i tot anar a un país on plou cada dia i posen cogombra dins els entrepans, que és Holanda, per estudiar música, on vaig estar 5 anys per poder estudiar aquesta música, que és la música que deriva de la gran revolució musical del segle XX, que per mi és la música jazzística. I això va ser gràcies a les festes majors, a la meva festa major, gràcies a haver tingut el privilegi de no haver ballat al Ball de Bastons i haver tingut el privilegi d'altres coses. Però la festa va canviar.
la festa va canviar i d'alguna manera era lògic que canviés. Jo estic parlant d'una època que és les primeres festes majors de la democràcia recuperada. I la cosa va canviar perquè la festa major diàfana, festiva, molt oberta, molt inclusiva, molt popular, es va anar polititzant. Les polítiques culturals és un tema que a Catalunya encara no està resolt. No està resolt, o si està resolt, està mal resolt, no? I aleshores hi havia aquella cosa, per exemple, de la normalització lingüística a través de les cançons. I aleshores ens havíem de, perdoneu, ens treien un dia de l'orquestra per posar-nos un conjunt de rock català. I jo pensava, mare Déu, i per què hem de sentir un grup cantant desafinat en català quan podem sentir la picolíssima serenata ni de l'Ea afinada? Jo pensava, quan la Núria Feliu ja havia fet discos 15 anys abans en català, jo no ho entenia. Per mi va ser un moment de desencís. El desencís màxim va venir quan un any va haver-hi, per qüestions polítiques, dos grans orquestres al mateix dia, a la mateixa hora, a Ribes. I això a mi em va crear un trauma, perquè tocava la Maravella, el Ger, i tocava el Jani Omarty a l'Embalat. Jo aleshores vaig fer desobediència civil i no vaig anar a cap ball. Per mi, que era l'acte més important de la festa major, vaig voler fer un acte revolucionari que va ser no anar a cap ball, que no va servir de res, evidentment, el meu acte revolucionari. Però imagineu fins a quin punt va ser el meu desconcert. Em vaig trobar al cap d'uns dies en Miquel Giral, de Bola, i em va dir, Esteve, on has anat? Dic, no, no he anat enlloc. Home, però això no pot ser, sí, ha sigut el meu desencís tan gran. Però ell, com que era, havia sigut entrenador meu i sabia motivar l'equip, em va dir, a veure, Esteve, la Maravella quants camions té? Un. I el Janio, dos. Doncs mira, jo faig la quiniela cada setmana. Si em toca la quiniela, farem una orquestra i tindrem tres camions. I tu seràs el director musical i anirem per tot Catalunya i fitxarem els millors cantants i anirem amunt i avall. Jo no sé si li va tocar la loteria, però en tot cas no vam fer l'orquestra. Però en aquest moment, per mi em vaig distanciar de la meva festa major per viure en una altra, altres festes, perquè jo vaig començar a tocar a les festes amb una orquestra com l'orquestra, l'orquestra Galana, i tocàvem per tot Catalunya. Per tant, em vaig passar uns quants estius fent menú de festa major, que era amanida catalana i vedella amb bolets cada dia a l'agost. I vaig descobrir les festes majors de Girona, que eren molt diferents de les nostres. Vaig veure que la festa s'organitzava de diferents maneres, que hi havia festes majors on la missa era molt important, el concert cafè era molt important, la serenata, elements que aquí no teníem. Vaig descobrir les festes majors de Lleida, que no s'acabaven mai. Els balls eren llarguíssims. D'aquí ve l'expressió de quin ball de nit dels músics, no? És una cosa que no s'acaba mai. I a més a Lleida, en aquella època, ens amenaçaven de que si deixàvem de tocar, ens rebentarien les rodes del cotxe. Per tant, allò no s'acabava mai. I un dia vaig tenir el privilegi de vindre a tocar a la festa major de Ribes, amb l'orquestra que jo tocava. Va ser un dia de Sant Pere. I, clar, els músics estaven molt contents perquè jo els havia explicat que era el meu poble i que seria un acte molt important. La motivació era tant que el director em va voler presentar amb tanta ímpetu, no era un gran orador, el director, amb tant d'ímpetu que va dir, ara Esteve Molero, i la gent ja tenia ganes d'aplaudir, que és un músic molt important, la gent tenia ganes d'aplaudir. Que ara tocarem una peça de lluïment, la gent amb ganes d'aplaudir. S'estava creant Plaça Mercè, 28 de juny, tot allò així. Demano un fort aplaudiment i quan la gent ja estava a punt d'aplaudir, es va equivocar i en comptes de dir un fort aplaudiment pel nostre trompetista, va dir un fort aplaudiment pel nostre trompetita. I va passar una mica això, però més fort. Tothom es va posar a riure. Això és una cosa que he après en la música, que és que pots estar a punt de tocar la glòria i el compàs següent et pots equivocar i pots anar a terra. Jo ara estic dirigint una cobla, que és la cobla Ciutat de Girona, una cobla important, i un dels músics em deia un dia, Esteve, nosaltres, quan vam fer 25 anys, vam tocar al Palau de la Música Catalana, en aquell escenari, en aquell marc, amb aquells vitralls, amb tota aquella cosa. Però l'endemà vam tocar amb un aplec d'ermita, dalt d'una ermiteta, una perduda en el Lluçanès, dalt d'un carro. Però saps el més important? Que estàvem dalt del carro, no davant del carro.
aquesta és la intel·ligència del músic, és la intel·ligència de la qual jo he pogut formar part i apropar-m'hi gràcies a la música i gràcies a les festes majors. Jo voldria avui, diguéssim, simbòlicament, el poble m'ha proposat de fer el pregó i a través de les seves autoritats. A mi m'agradaria, avui que tinc aquesta oportunitat, és una idea que fa temps que porto pel cap i m'ha semblat que potser avui la podria proposar al poble, avui que hi ha les autoritats i que simbòlicament sou el poble, vosaltres, és que voldria fer un acte nou a la Festa Major. És a dir, el Correfoc fa... El Peco va posar un post. Quants anys fa del Correfoc? Quan? 96. Són actes que s'han incorporat, la festa ha canviat, però a mi m'agradaria fer un acte nou, incorporar un nou acte, un acte que fos un record a les festes majors d'abans, que fos un concert amb classe, amb quatre llums, amb gent que ballés, bé, allà hi ha una candidata ja a voler ballar, amb gent que volgués ballar bé, perquè ballar s'està perdent, amb que hi hagués una mica de fum just i que hi hagués altaveus però sense passar-se, i que aquesta nit servís per recordar-nos, per les generacions més jovenetes, com la meva neboda, la Gaia, per recordar-los. Hi ha una cosa que es diu classe, que és un cotxe que quan obres et diu hola. Hi ha una cosa que és l'elegància, no? d'aquesta època. No? I també per recordar que la cultura ens pot fer servir, la podem fer servir per créixer, perquè la cultura no és únicament festiva, no és únicament anar a veure una obra d'art que no entens res. La cultura, en essència, és un creixement. Un creixement que no hi ha altra manera per afrontar-nos aquest creixement i aquests reptes que venen, que és a través de la cultura. Grans reptes com el canvi climàtic només els podem afrontar a través de la cultura, a través del nostre creixement. Grans reptes com l'educació. Gran problema del món, al meu punt de vista, és l'educació. Això només ho podem canviar des de la cultura. O les grans malalties. Només ens hi podem apropar des de la cultura, perquè la cultura és també un motor econòmic. M'agradaria que aquest acte, aquesta nit màgica, fos una gala. Fos una gala per recaptar fons. Perquè Ribes, no sé si ho sabeu, durant uns anys ha sigut el municipi que proporcionalment més diners ha guanyat, ha recaptat per la lluita contra el càncer. I això era així perquè al capdavant de l'entitat local del càncer hi havia en Jordi Mestre Escofet, en Boter. Aleshores jo penso, us proposo de... i m'ofereixo fer el que calgui. Jo us proposo de fer una nit que portés un nom com el de la gala o la nit d'en Jordi Boter. La nit... Seria una manera de reconèixer aquest ribetà que tant ens ha estimat, que tant ens ha donat, que ha fet una cosa que jo he intentat fer en el pregó d'avui, que no sé si he fet bé o no he fet bé, perquè és un tema que m'ha preocupat tant que al final faré el que jo faré, que és el que ell feia voluntàriament en cada frase que feia, que era l'humor. L'humor és una actitud. L'humor és una actitud perquè relativitza les coses. I és el que ens fa relativitzar, és l'única manera que des de la relativització puguem parlar de les coses. I en Jordi era un exemple d'això, i no parava de riure per això. Per tant, podríem reconèixer en aquest acte, primer, tornar a les festes d'abans, després fer servir la cultura, i a més reconèixer la tasca i la memòria d'aquest ribetà tan estimat. I a més aconseguiríem fer un salt mortal, que és que com el meu pare ens està ajudant, en Jordi seguiria recaptant diners fins i tot quan no hi és. Jo voldria acabar el ball de nit, que us he clavat a tots vosaltres, amb la música que per mi posa el punt final, el moment que per mi era dels més importants de la Festa Major, que era el Vals Jota de Cornetí. Un Vals Jota que molts cops els músics ens dedicaven al meu germà i a mi, el batallador, i que dos malòmens ribetans, els cubanitos, que hi havia aquí davant, ens el gravaven perquè ens el poguéssim escoltar. Moltes gràcies. Thank you.
Bona festa major. Unes paraules per cloure aquest acte. Benvolgut, Esteve. Una vegada més ens has fet emocionar profundament. Gràcies, gràcies per acceptar aquest pregó. Gràcies, regidora, per fer-ho també possible, haver contactat amb ell. I gràcies per fer-nos viure aquestes vivències tan particulars, tan íntimes, compartir-les de manera pública, compartir-les amb tots i nosaltres, no? I veure a través de la teva mirada, de la teva pròpia experiència, com la festa major és molt més gran del que pensem. Com pot arribar a transformar la vida d'una persona, en aquest cas de l'Esteve, en la passió amb la qual després dedicarà la seva vida. Gràcies, Esteve, per poder-nos fer veure que la festa és molt més que una celebració, que la festa lliga també relacions molt profundes, lliga també connexions vitals que no s'acaben mai, malgrat passi el que passi, i això és gran, molt gran. I per tant, Jordi, estàs amb nosaltres i continuaràs amb nosaltres a través d'aquesta mirada que no només l'Esteve avui ha compartit, sinó que tants i tants podem fer-ho possible amb la teva proposta. Gràcies per apostar encara per fer més gran la festa, per donar-li més mirades, perquè sigui encara molt més polièdrica i perquè, a més, doncs, també fer-nos veure que aquesta actitud del somriure, del riure, del poder-nos mirar, reconèixer uns als altres i, a més, fer-ho amb aquesta alegria és el que realment ens transforma. I ens transforma no només individualment, sinó el que pretén la festa és fer-ho de manera comunitària i de manera col·lectiva. Grans valors que avui ens has transmès d'una manera molt directa i a través també d'aquest art i aquest talent que emanes, no?, a través de la música. Gràcies, família, per haver acompanyat la família directa i la família que jo dic escollida també, Paqui. Gràcies per ser aquí, acompanyar l'Esteve en aquest procés, i gràcies a tots i a totes els que avui heu pogut compartir aquest preludi de la Festa Major. Ja fa dies que tenim actes i que anem presentant, però el pregó és com allò de dir, ara sí, ara comença la festa, ara estem a punt ja de gaudir, de donar-nos en cos i en ànima, i el que us demano és això, fem-ho i fem-ho pensant sempre com l'Esteve jo crec que ens ha conduït en els altres. Per tant, en aquells que ens acompanyen i aquells amb els quals formem part d'aquest poble, formem part de Ribes. Gràcies a tots i a totes. Farem aquesta festa gran, com cada any, i si pot ser encara més. I vull agrair també a tots els organitzadors, a totes les persones que col·laboren, a totes les persones que dediquen molt de temps al llarg de l'any perquè realment aquests dies siguin uns dies magnífics i que ens puguin impactar, com diu l'Esteve, a través de la seva experiència el va impactar perquè després aquesta festa la pogués gaudir com la seva passió en la seva vida. Per tant, Esteve, no te n'aniràs sense un petit record. I t'hem preparat en agraïment. Ui, no pesa gaire, eh? Jo pensava anava a agafar-la així, però no pesa. Però en agraïment a les teves paraules, és una bossa gran. El detall és petitó, però jo crec que deu ser molt interessant. D'aquest dia, d'aquest moment que has volgut compartir amb nosaltres, que et quedi aquest petit record. A veure. És el castell. Ah, molt bé, nois. Castell de Ribes, Festival Udaeta, 25, 24, 25, 26. De maig. I ara sí,
Visca Ribes, visca la Festa Major, visca Sant Pau i visca la Festa Major. Donarem pas al moment més esperat, també, ho sentiu, a la plaça. Donarem pas a l'inici de la traca de Festa Major. El nostre pregoner, Esteve Molero, tindrà també l'honor i el plaer de donar inici a través de la traca. Som-hi? Vinga.